Molt bon dia. Ben vist moviment, en la zona de les Rieres, Voreres, Escocells. Tenim actuacions davant de la sala d'exposicions i també un trosset més amunt de la policia, regidor. Sí, doncs així és, dins aquesta millora dels Escocells que teníem pendent i que hem comentat moltes vegades, que calia anar mirant què fem pràcticament individualment, què fèiem en tots els Escocells, doncs les dues primeres actuacions que es fan estan ja bastant definides que creien que eren interessants de fer. I una és tots just davant de la sala d'exposicions, teníem un escocell que a més allí hi ha bastant moviment de vehicles, també és veritat que tenim l'aparcament que fan servir els serveis de l'Ajuntament i per tant, com dic, hi ha molta entrada i sortida de persones i van considerar que era un bon lloc que també, durant el cas que està davant de la sala, doncs que aquí evidentment hi ha exposicions que puntualment acumulen força gent i a més és un punt de votació habitual quan hi ha les eleccions de qualsevol mena, vam considerar que el fet d'ampliar el que és la vorera davant just de la sala ens permetia tenir aquesta mena d'espai per oxigenar que seria aquest tros. I després tenim una altra actuació que també fem dins d'aquesta modificació dels escocells, que seria una mica més amunt, de la mateixa costat que Cap Matalí, una mica més amunt, uns metres. Tenim també un escocell que fa molt de temps, que també per un motiu similar, perquè hi ha molt de moviment de vehicles, doncs no va quallar cap mena de plantació, fins i tot reprovar amb una altra i tampoc va quallar. I veiem que també és una necessitat el fet de tenir, perquè tenim moltes bicicletes, no només entre setmanes, sinó al cap de setmana, doncs creiem que hi ha un bon lloc també per fer això, un aparcament de bicicletes que no en tenim cap al municipi, i era una manera de començar a instaurar aquesta mobilitat sostenible, que també, per què no, ha de ser la bicicleta, no? I el que es farà és treure la sorra que tenim actualment i es posaran ja en bordes, al igual que els aparcaments que hi ha una mica més a baix dels vehicles patrulla. Per tant, aquell espai quedarà net amb el que serien aquests aparcaments de vehicles, de bicicletes. També és veritat que volem fer un altre petitet al costat per aparcaments de patiners, també hem de ser conscients, tot i que, evidentment, la regulació ha de ser cada cop més forta en aquest aspecte. Doncs també volem fer un petit aparcament que hi hagi 4 o 5 patinets que es puguin lligar